Hola, en aquest vídeo anem a ballar el primer bolero sencer del principi al final en els punts que ja heu après, d'acord? Ara incorporarem directament a la música tots els punts i ho farem un darrere l'altre. Un detall, us vaig explicar el primer dia que el bolero té una determinada estrofes, n'hi ha que en tenen 3, n'hi ha que en tenen 4, ara veureu aquest el bolero de l'amor que en té 4, i el que feim és fer el primer punt, en aquest cas farem el primer, després farem el segon, després farem el davant escolzat i per acabar farem el davant darrere. I enmig de cadascuna d'aquestes estrofes farem un davant volta per tallar l'estrofa. Sí? Ara veurem com se fa i ho entendreu millor. Vinga! Això és una introducció. Començar amb el primer. 1, 2 i 3. 1, 2 i 3. 1, 2 i 3. Us imagineu que estem en un bal de ballar? I ara escoltar. Davant i volta. Primera estrofa, ara segona. Farem caminant. Davant i volta. Ara colzat. Ara sí, davant i volta. I des d'aquest punt, davant darrere. I feu el segon més ràpid. Amb 5, 3. Amb 5, 3. I volta. Allò, aquest és el primer bolero que ja podeu ballar com pots. Ha començat una miqueta més lent i al final s'ha accelerat. És el bolero de l'amor, que per cert vull aprofitar per fer una correcció perquè en un moment donat en els altres vídeos he dit que és el bolero de l'amor de música nostra. No vol dir que hagi estat composat per música nostra, sinó que és interpretat per música nostra. De fet, el bolero de l'amor és una peça anònima que no se sap exactament qui va ser el seu creador. Llavors, l'interessant d'aquest vídeo que ha estat que ho he après posant la música, fer servir els punts que hem après en els primers vídeos, incloure-los d'una manera seguida, fàcil i sobretot que cada estrofa hem fet un punt diferent, d'acord? I si us fixeu, hem separat cada estrofa amb un davant volta, sí? Això és molt important perquè això ens ajuda a marcar com un punt i a part per començar un altre punt, d'acord? Vinga, ens veiem en el pròxim vídeo.